No et penedeixes. Molts han sigut els intents de conquerir-nos i envair-nos, però fortes han sigut les nostres muralles i valents els nostres creuats. Encengueu les atalaies! Encengueu les atalaies! Això és més complicat del que pensava. Tindràs que parlar directament amb la nostra ambaixadora. Ambaixadora? Teniu a una dona en el meu carrer? Exactament. No, compadre. Amparo. És evident que la vostra errònia fe no us dona més trellat. Isca aquell que anomeneu el valerós, que jo no tinc res que parlar amb tu. En esto volia parlar jo, perquè per culpa de les finestres de la torre, el nostre valerós capità ha agarrat un senyorial refredat i ara s'ha quedat afònic. Tranquils, que jo els traduiré. Que t'ha dit que està afònic, no sóc.